Què farem? Doncs ara quan sortiré heu de seguir el ritme de la música. De fet, la dinàmica d'avui és explicar la llegenda de Sant Jaume, però ho fem una mica amb la part musical. Quan soni alguna cosa, heu de ser capaços de seguir el ritme. I si no, ja s'ho ajudaré. Tornem a començar, com si no hagués sortit. Però que cada vegada sorteix. D'acord. Molt bé. Benvinguts, què voleu? Sí, si en voleu algun altre podeu repetir, en tinc per tots, càmera també. Passes el meu email, ai no en tinc jo d'això, és un juglar, clar, evidentment. Bones. Bones. Què en teniu? Jo no. Vosaltres sí, va, pues mira. I aquí fora també si en voleu algun caramel, espera si arribo. Cal que us estigueu molta estona, però tot està rato. En teniu tots? Sí? No, això. Com ho he fet, això? Però he passat molt important, si voleu entrar cap aquí dins podeu fer-ho, no digueu bo. Hi ha espai avui, podeu entrar. No estaré gaire de segona d'este. Hem agafat el pixo aquí i també podeu agafar. Doncs molt bé, sabeu què farem avui aquí? Què farem avui? No ho sabeu. Doncs bé, explicarem d'una manera bastant planera perquè és, doncs, la llegenda de Sant Jaume. I evidentment que ho fem a un lloc bastant emblemàtic de Lleida. Sabeu on som? Algú sap on som? Sí. Sí, on? A la Font del Romeu. Exactament, a la carrer del Pau del Romeu. Doncs bé, primer us explicaré. Podeu entrar si voleu, Tranquil? No, estic molt tranquil, Estic molt tranquil. Continuo tranquil igualment. Bé, què em sentiu? Sí? I aquí ens sentiu també? Sí. Doncs molt bé. Mireu. Cada 24 del mes, sabeu de quin mes? Pot ser de juliol? Sí? Que sí? Doncs es fa una romeria aquí a Lleida que té molta empenta, té molts anys en tenia molta. Va baixar una mica i després ha tornat a pujar i últimament si heu anat veureu que hi va molta gent. És una espècie d'una romeria que està dedicada a Sant Jaume i es basa sobretot en la llegenda de Sant Jaume. I la llegenda de Sant Jaume més o menys diu així, fa molts anys. Jaume sortia d'una ciutat molt llunyana, molt. I sabeu per què? Doncs perquè volia predicar la bona nova, volia predicar tot l'amor, que la gent s'estimés molt. I va dir, saps què faré? Aniré a les terres d'estar. Llavors va agafar un vaixell i se va portar a cavall. I va arribar. Llavors va començar a caminar. De fet, ell portava, allò que és una figura de Sant Jaume, doncs portava, tota la seva roba estava com agafada i plena de petxines. I també portava un bastó. I sabeu per què portava un bastó? Doncs perquè caminava per les terres i per les carreteres que havien fet els romans. Que estaven totes plenes de pedres, però pedres ben fetes, i el bastó també s'ajudava a caminar. I va seguir el camí de Sant Jaume. I va anar caminant, fins a arribar a Galícia. Què sabeu on està Galícia? Molt lluny aquí, un munt de lluny. I anava caminant, no anava en cotxe, ni en tramvia, ni res. I aleshores va arribar a Galícia, i quan estava allà va començar a sentir-se com una mica trist. Una mica trist, com per exemple... En aquell moment va dir, saps què faré? Tornaré enrere. Anys enrere, que havia anat des d'un cantó de la península que va pujant fins a Galícia. Així no es va passar per Galícia, per Navarra, per la Senyera, per Aragó, fins que va ser molt a prop d'aquí, molt a prop de Lleida.
hostal que hi havia per aquí, un turó, aquí a Lleida. Imagineu-vos que Lleida era molt diferent, no hi havia les cases d'ara, estava molt més amunt. I el que va fer va ser, doncs hi entraré. I va entrar per un camí que era més o menys el carrer Major que coneixem ara. Veieu això d'aquí, del carrer de Goste? Doncs això d'aquí és el carrer Major. I abans era com l'entrada natural que es feia a Lleida. I després més cap allà, sabeu que hi ha el riu? Doncs era com un camí al que volant del riu. Fins a arribar més o menys a aquesta alçada. Dieu, i per què sona aquesta música una mica trista? Perquè era molt fosc, però molt fosc. I no hi havia faroles, no hi havia res. I aleshores ell va dir, doncs jo vull arribar a aquella fonda, perquè si no, on menjaré, on dormiré. I va voler continuar, i quan estava més o menys en aquesta alçada on ens trobem ara, ja hi havia aquest camí així, cap a dalt, veieu aquest camí d'aquí, que puja cap a dalt? Doncs aquest camí existia, que portava a la ciutat de Lleida, llavors ja gairebé no hi ve. I anava com a les palpentes, i així. Oi! Veu, això també passa que va ser el palpentes. Però en aquell moment no hi havia aquesta color. Hi havia una altra cosa. Sabeu què hi havia? Sabeu què hi havia? Molt bé. Sabeu què hi havia? Us he dit què? Sabeu què hi havia? Què? No. Bueno, no tan bé veritat. Doncs imagineu. Jo ho vaig dir. Ho vaig amagar, I de cop i volta, ai! Una punxa. Hi havia un roser. Una rosa blanca amb unes punxes molt fortes, i va acabar el peu una punxa. I clar, diu, una punxa, i per això no va continuar caminant, és que havia fet molts i molts quilòmetres. Estava molt cansat. Tan cansat que la punxa aquí va ser ja el definitiu que ja no va poder més. I va seure. I en aquell moment, veieu, intentava treure la punxa, però no podia, perquè estava molt fonda. I no sabia què fer. I va començar a plorar. Del desconsol estava molt trist, molt trist. Continuava plorant. I aleshores, quan ja plorava, uns àngels del cel van baixar amb ses fanalets i amb la seva llum per a treure-li l'espina al peu clavat. Això diu la llegenda. També diu la llegenda que hi havia uns nens a la vora del vell en aquell poble era la ciutat de Lleida, que van sortir de casa seva sentint els crits de Sant Jaume i se'n van anar amb els seus fanalets per ajudar-li a treure l'espina. Eren nens tan bons com vosaltres, que són com angelets. I aleshores Sant Jaume, tan content que estava, va dir, doncs en aquesta terra m'hi quedaré, perquè tot i que aquesta terra era d'espines, per a ell ho va ser de flors. I així cantem els jugats. I de fet la seva llegenda està escrita en còdex i pautada amb moltes cançons. I una d'aquestes és aquesta. I aleshores en Jaume s'ha quedat durant molta temporada aquí. Per què? Sabeu per què? Per dir que tots ens hem d'estimar i que hem de ser molt bons. I per agrair a la ciutat de Lleida que gràcies als nens petits no es va poder treure l'espina a peu clavada. Conte contat, aquest conte ja està. Però no s'ha acabat del tot. I sabeu per què? La llegenda sí, però abans ho he dit, sabeu on estem? Doncs sí, ho ha dit molt bé la senyora. Estem a la capella del peu del Romeu. I aquí podem dir unes quantes anècdotes que segurament molts de vosaltres ja coneixeu, però que d'altres potser no. I abans us dic, aquest carrer aquí, que és el carrer Monitor, veieu? Era com el carrer d'entrada de la ciutat de Lleida. I hi havia molts porxos que conduïen fins aquí. I sabeu com ho sabem? Quantes preguntes, no? Però bé. Doncs veus, veieu això d'aquí? Veieu aquesta arcada? Que sí? Doncs això, hi havia tot un forat i hi havia uns porxos per aquí passava la gent. Que és per on va passar Sant Jaume. Fins que caminant, van arribar aquí. Veieu aquest carrer que puja i baixa? Doncs abans d'aquest carrer es deia el carrer del Romeu. Perquè era on, segons diu la llegenda, es va parar a Sant Jaume per decidir si pujar cap a dalt o continuar recte i això es va acabar l'espina. Però encara tenim més anècdotes. Sabeu de quan està feta aquesta capella?
Veu, jo us ho diré, aquesta vida no ho ha vist. Està feta més que res perquè hi havia els porxos i aleshores hi havia una família que tenia molts diners que era propietària d'aquesta part dels porxos, que eren de Francesc Climent i família, si no l'has posat, segur se'n vol regir, i van decidir, saps, sabeu què farem? Farem una plaça ben gran perquè hi pugui passar la gent i pugui jugar els nens. Llavors van tirar aquests porxos i van fer una plaça molt gran, però la capella encara no està feta. Això va ser aproximadament cap allà, diuen que un 16 de maig, però que fa tant temps que era el 1350, no sé exactament si és 16 de maig, però ells ho diuen. Per tant, direm que era el 16 de maig. I quan van tirar, va passar uns 50 o 60 anys, van decidir que potser una plaça era una mica freda. I Marquès Berenguer va ordenar que es fessi més o menys una capella, que és la capella que estem avui aquí. I això era el 1399 i es va acabar al 1400. I em direu, i per què ho saps tu que el 1400? Doncs perquè hi ha una làpida, però una làpida de pedra, on hi està marcat aquesta efemèride que es diu i fica que el 1400 aquesta capella es va construir. Què ho sabíeu, això? No? Doncs encara tinc alguna cosa més a explicar-vos. Ja ho veureu. A veure, per exemple, doncs, veieu això d'aquí? Veieu això, aquesta escultura? Sabeu quants anys té? Aproximadament, ja veure, aquí fica 1964. Quants anys té? Mirem uns 50 i escaig. Que sí? Jo vaig conèixer un artista lletà que es deia Jaume Bor, que avui m'han explicat també, que també sobre les coses noves, que és el mateix que fa el pas de la mulassa de Pardini. No sé si ho coneixeu, de la Somera. Dic la mulassa perquè té un pas amb això del folklore popular, amb la Somereta, gràcies. És que això m'ho han explicat avui i encara ho tinc ben memoritzat, però l'any que ve ho diré millor. Tothom aprèn. I aquest retaule, que també, veieu que el fet del pas de Sant Jaume, que els nens li trauen i els nens alhora, perquè llegenda i realitat es barreixen gairebé sempre, és del Miquel Roig i Nadal. L'apuntador diu que 1965. Més o menys, ja veieu que és la mateixa època. I encara us explicaré una altra cosa si em seguiu. I mentre podeu anar ficant endavant, si ja sortim a fora i tenim un Nicolai. Estem aquí fora. Corre l'aire millor, Algú vol un caramelet més? S'ha quedat sense. Què voleu, un altre caramel? Avui fem una excepció de caramels. Després, demà ens portarem un, que sí? Un i ja està. I vosaltres? Sí? Ara ja que hi vaig fer, I aquests per... perfecte. Mireu, un caramel. Res, aquí us explicaré una petita anècdota, que molts de vosaltres ja sabeu que heu vingut alguna altra vegada i els que sou nous no us ho aprendreu, que és, si us fixeu, la capella, de fet, no va ser dedicada a Sant Jaume directament. El que passa que després la veu popular, que sabia la llegenda, que havia passat de pares a fills, va decidir que era la capella del Romeu, el peu del Romeu, i per tant se la dedicaven a Sant Jaume. Però es va dedicar a la Verge. I a la Verge de les Neus. Vaig més o menys bé? Que sí? I per què ho sabem? Doncs mireu la figura del mig. No és pas Sant Jaume, és la Verge de les Neus. Llavors tenim Sant Joan i tenim Sant Jaume, que l'abreixen. I aquesta família la va dedicar a la Verge de les Neus una mica també en record de molts segles abans s'havia fet el mateix, dedicar, però en aquell cas s'havia dedicat tota una església o una basílica. I la llegenda diu així, perquè també us faré una pregunta. Sabeu d'on surt el nom de la Verge de les Neus? Qui ho sàpiga que no ho conti, ja ho faré jo. Però no ho sap ningú? No? Doncs bé, el nom de Verge de les Neus ve de l'any 358. Si m'equivoco un any, com que ningú ho sap, queda superbé. Llavors, clar, amb això d'internet igual marxeu i mireu el mòbil, 58 s'ha equivocat, bé, què ho faré. Era el 5 d'agost del 358 que va passar el següent. Hi havia una família a Roma que era adinerada i volia dedicar una gran església a la Verge. Però la veritat és que no sabia on fer-ho. I tenia aquest dubte de dir, i on la fem? A quin territori la podem fer? I aleshores, un 5 d'agost del 358, si no ho he dit malament, doncs es van aixecar pel dematí i van veure que el Monte Esquilino, que es deia abans quan estudiàvem nosaltres també, ara en català, o seria el Mont Esquilí, no ho sé, però jo el conec així, va aparèixer completament nevat. I van dir, home, el 5 d'agost, que aquesta muntanya aparegui nevada realment és una senyal
de que potser la Verge vol l'església que la fem aquí. I és l'església que realment existeix, que és Santa Maria la Mayor de Roma, i per tant li van conèixer com l'església de la Verge de les Neus. I per tant aquí també es va dedicar la capella, que ho sapigueu, a la Verge de les Neus, però després la veu popular va fer que fos la capella del Romeu de Sant Jaume. I ja l'últim detall, us deixo marxar, és... Us heu fixat en una cosa? Perquè l'altre dia van passar aquí uns nens molt dolents. I sabeu què van fer? Van començar a fer senyals a la paret. Jo estava enfadat. Com pot ser que algú faci senyals a la paret? Mireu, ho veieu? Ho heu vist o no? Aquesta d'aquí. I jo tot enfadat vaig dir, Àngel León, com pot ser això? Ens han fet senyals a la paret. Però no! No eren uns nens dolents. A mi em sembla que no ho eren, ara us explicaré per què. Sabeu per què estan fets aquests senyals? Aquestes senyals porten tant temps aquí com la pedra que hi ha aquí. Perquè això és com el copyright, el que diu aquest ara del copyright. Doncs bé, les pedres les feien picapedrers professionals, que ells feien la pedra i després la marcaven. I cada picapedrer tenia la seva senyal o la seva firma o signatura, que seria. I per exemple, aquest tenia aquesta, l'altre picapedrer tenia aquesta, i així ells podien cobrar per la feina que feien. Per tant, no eren nens gamberros, no eren els mateixos que van ficar la pedra. I una curiositat és que, com que la seu es va construir també més o menys quan es construïa la capella, hi ha pedres signatures d'aquí, que si aneu a la seu vella també les podreu trobar. Que eren els mateixos que feien les pedres per la capella del Romeu, les feien per la seu. I ara sí que compte comptat, si voleu, no sé què, s'ha acabat. I em diuen que si voleu podeu tornar a entrar a la capella, que potser us explicaran alguna cosa més. Fins la propera! És molt fàcil. Algú, si no la sap, segurament que alguna vegada l'ha sentit. I altres potser no la sabeu. És aquella molt fàcil, eh? Vale, som-hi? 1, 2, 3. Sant Jaume de Galícia, Sant Jaume d'Aragó, i aquell de la deixa estesa, a fer de nostre Senyor, la fe de nostre Senyor. Sant Jaume de Galícia s'atura al peu del Romeu, àngels baixen llum per treure's una punxa que té al peu. Som-hi tots ben fort. Sant Jaume